la siguiente convidada, si no continuaremos. Sí, ahora sí, a ver. Buen día, Elizabeth. Hola, ¿qué tal? Buen día, ¿cómo estás? Bueno, persistente, al final lo hemos conseguido, ¿no? Sí, sí, sí. La tecnología. La tecnología, el otro día nos volía a engañar y fue una mala pasada en l'Ovent, que volaba a hacer, pero hoy ya estén. Ja estem per parlar de l'aigua de Benassal. La gent ja pot veure que darrere teu està el logotip de l'aigua de Benassal. Aigua de Benassal, mineromedicinal des del 1928, déu-n'hi-do. I Elisabet Tena, d'aigua de Benassal, ens explicarà tot el que volem conèixer i volem saber d'aquesta aigua tan nostra, que penso que tothom l'hem begut més de 4 vegades i tothom coneixem l'aigua de la Fuente en Segures. Elisabet, per posar-nos una mica en situació, fes-vos 5 cèntims de la història, que és molt curiosa i molt bonica, la història de l'aigua de Benassal. L'aigua de Benassal és l'aigua que brolla del manantial de la Font d'en Segures, que està aquí al terme de Benassal, i comença la seva història amb el duc de Vendôme. Aquest duc, en el segle XVIII, ja va vindre a provar l'aigua perquè ja se sabia que aquesta aigua tenia unes propietats curatives, sobretot per a les persones que patissin malalties de rinyó. Llavors ell va vindre, la va tastar, li van agradar tant i va anar a obrir un camí fins al mateix brollador en si. L'aigua va anar a agarrar fama i després, en els anys 80, 70-80, tenim un prestigiós uròleg, el doctor Puigbert, que recomanava la seva aigua als seus pacients perquè sabia que era molt diurètica i ajudava molt a millorar la salut d'aquestos, i en aquells moments es podia encontrar aigua de Benassal en les farmàcies i se podia adquirir allí. A banda de tot això, som un manantial que estem contínuament innovant. En un primer moment, ja parlant també del segle XVIII, s'embotellava a peu de manantial. Allí es realitzava tot el procés, s'embotellava, es taponava, les mateixes ampolles sortien des d'allí fins a les grans capitals on se transportaven, i després, una volta estaven ja les ampolles consumides, tornaven una altra volta al brollador, se feia la neteja, la desinfecció, i es tornava a omplir. Això en un primer moment. Fins al 1933, que es crea la primera planta embotelladora a peus de manantial, amb una industrialització de tot el procés de l'embotellament. Aquesta està en vigor fins al 2003 i ara ja estem en les instal·lacions que són modernes, actualitzades i amb maquinària pionera per a poder embotellar sobre uns 10 milions de litres que embotellem tots els anys. Déu-n'hi-do, 10 milions de litres. I bé, i també, com tu dius, ja tens una planta moderna, d'última generació. Per tant, podem dir que el que és l'aigua de Benassal ha anat adaptant-se als temps, ha anat millorant i ha anat, per dir-ho d'alguna manera, donant resposta a les diferents demandes, i podem parlar que l'aigua de Benassal té col·leccions d'aigua. Té diferents col·leccions, que quan un pensa en col·leccions, a veure, què és això de les col·leccions? Que té aigua per a diferents clients, consumidors. Explica-vos tu, que ho saps millor que nosaltres, aquestes col·leccions entre cometes d'aigua de Benassal, a qui van destinades i com ho heu anat organitzant. Molt bé, doncs aigua de Benassal compta amb distintes presentacions dels seus formats que estem comercialitzant en l'actualitat. Per una part tenim la divisió de les ampolles de cristall, que aquestes s'embotellen en el format de retornable i que es destinen per a l'hostaleria. Així podem encontrar el format de litre, de mig litre i de 33. Després també tenim el format ja de plàstic, de PET, de garrafa i de litre i mig, que estan destinats a les grans superfícies d'alimentació, més per al consum particular de la gent. I després també tenim el litre, mig litre i 33 en PET, en plàstic, que complementen un poc l'alimentació i l'hostaleria. Són un poc els formats bisagra que igual es podem encontrar en l'hostaleria o en les grans superfícies d'alimentació. No vull deixar passar l'ocasió sense ensenyar-vos la botella més representativa que tenim, que és la botella 1928. Aquesta té l'etiqueta de reproducció de la primera botella de cristal que es va embotellar en el 1928, quan l'aigua va ser declarada de Reial Ordre.
i l'acompanyem amb una càpsula d'estany, amb un díptic explicatiu de les propietats més importants en espanyol i en anglès. Aquesta és el buc insignia de l'empresa, és la botella més emblemàtica i la destinem per al mercat internacional i després també pues, per a restaurants de prestigi i de qualitat que volen donar-li un toc diferent a les seues taules. Bon dia, Elisabet. D'altra banda, tal com estàs comentant, l'aigua de Benassal és un referent des del punt de vista de qualitat i també des del punt de vista de la salut. Però també treballeu moltíssim per tal de poder mantenir aquests estàndards de qualitat i fins i tot també us presenteu a diferents certàmens. Quins reconeixements heu obtingut a l'aigua de Benassal? Pues, recentment, l'any 2020, hem reeditat el títol d'una de les millors aigües del món que ens ha concedit l'International Taste and Quality Institute. Aquest és un organisme que està en Brussel·les i que es dedica a catar tot tipus de productes. Cada any passem una etapa per diferents xefs i sommeliers, any rere any també, no són sempre els mateixos, i sempre obtenim una puntuació de per damunt de 9 en tots els paràmetres que s'encaten allí. És per això que vam rebre el Crystal Award en el 2012, el Diamond en el 2016 i l'any passat vam revalidar aquesta... aquest alardó de ser una de les millors aigües del món. A banda de tot això, també ens hem presentat en el 2017 i en el 2019 a París, a França, a l'Agència de Valorització de Productes Agrícoles d'allí de París, a la Cata, a Cates d'Aigües, en la nostra categoria, nosaltres som una aigua de mineralització dèbil i sempre competim amb aigües que són idèntiques, característiques de la mateixa característica, vamos, mineralització dèbil, i vam guanyar la medalla de plata en el 2017 i la medalla de bronze en el 2019. També ens presentem a una cata d'aigües que fa any sí, any no, en Termatàlia, que és una fira de Balearis que es fa un any a Galícia i l'any que no es fa a Espanya es fa a Amèrica Latina, Amèrica del Sud, i allí se poden encontrar un bar d'aigües, se poden degustar aigües de tot el món, d'arreu del món, i se fa una cata. En la nostra categoria, en el 2010, pues, vam traure la medalla d'or, la màxima puntuació. Entonces, ja no som nosaltres mateixa els que diem que tenim una aigua de qualitat, sinó que són els nostres consumidors, perquè aquell que prova aigua de Benassal i li agrada es fa un consumidor fidel de la marca, perquè realment veu que és un producte de qualitat, i sinó que ara tenim altres organismes a nivell internacional que també avalen pues, la nostra valia. I d'altra banda també, des de Benassal teniu el compromís Benassal. Què és això? Correcte. Aigua de Benassal és una empresa compromesa en la societat actual d'avui dia, per això tenim en un primer moment un compromís amb el medi ambient, sobretot en les pràctiques productives que fem així a la planta embotelladora i també per mantindre i conservar al màxim el medi rural que ens envolta. A banda de tot això, també tenim un perímetre de protecció de 3 quilòmetres a la redonda de tot el que és el brollador en si, d'on està el manantial de la Font d'Insegures. Això preserva que l'aigua siga sempre o mantinga la seva puresa i la seva qualitat, perquè al redor d'aquest perímetre no es pot fer cap activitat d'agricultura ni de ganaderia per a preservar la seva puresa. Després també tenim un compromís amb la salut. Aigua de Benassal, com he comentat, és molt bona per a les persones que sofreixen problemes de rinyó i per això pues, nosaltres estem compromesos en totes aquelles associacions o activitats que promouen aquest fi, el de millorar la salut de les persones. També col·laborem de forma directa amb el CER Castalia, que és l'Associació de Malalts Renals de Castelló, un poc per a intercanviar sinergies i per a que la gent que realment tinga dolències de ronyó greus pues, puga aliviar-les amb la nostra aigua i que la conega de primera mà. Després també fomentem la bona gastronomia amb projectes com el Club Gastronòmic d'Aigua de Benassal. Doncs això mateix ja anava a preguntar, perquè a banda del compromís Benassal també tenen aquest projecte del grup gastronòmic. En què consisteix? El grup gastronòmic és una acció que ha muntat Aigua de Benassal per premiar a tots aquells restaurants de l'alta gastronomia que tinguin els nostres productes. Aigua de Benassal és un producte de qualitat, és un producte que porta molt de valor afegit i és per això que nosaltres volíem premiar a tots els restauradors
que avalen i que busquen la nostra marca perquè al mateix temps ells fan de prescriptors de la qualitat del nostre producte. És per això que tenim molts restaurants adherits a aquest club i Aigua de Benassal el que fa és fomentar i publicitar-los, bé en redes socials, bé amb obsequis o intentant dinamitzar un poc el sector horeca de l'alta gastronomia. Ara, evidentment, i degut a la situació que estem passant, pues no estem podent portar la labor que ens agradaria amb el club gastronòmic, però sí que és el que és un poc la direcció que té l'empresa. Buscar la restauració mitja alta, allà on es busca qualitat, pues que hi haga aigua de Benassal. A banda de tot això, comentar-vos que també tenim diversos productes, que són la cervesa Montmirà, Montcàtil, que es fa en aigua de Benassal. També tenim un vodka que s'elabora amb aigua de Benassal com a ingredient principal i un saquè que es fa amb aigua de Benassal i amb arròs del Delta de l'Ebre, que és un cor molt interessant. Ja podes. Bueno, jo em penso, Elisabet, que si feu cates d'aquests subproductes, Pau i jo vindrem. Sí. Molt bé, molt bé, esteu convidats, clar que sí, clar que sí. Quan fesseu cates vindrem Pau i jo, a veure, perquè ha de ser molt curiós. Sí, sí. Per anar acabant, Elisabet, des d'Aigua de Benassal també oferiu la possibilitat de passar el dia quan se pugui, ara no es pot moure, però quan podrem, que haurem d'anar, teniu la possibilitat de passar el dia en visites guiades. Què és el que organitzeu i què tornareu a organitzar tan pronte pugueu? Així és, a dia d'avui el servici de les visites guiades el tenim cancel·lat per el tema de la pandèmia, però el que fem és mostrar als visitants el procés productiu en un primer moment, que veuen pues, com entra la botella a la línia, com s'envasa, després com s'etiqueta, com se fica el tapó, com s'embala l'ampolla. Després s'explica un poc el sistema de qualitat, que està important, que és molt important, que es conega perquè garanteix que tot el cicle siga el correcte i que l'aigua arribi a casa en condicions òptimes. I també expliquem la història i els reconeixements més importants que té l'aigua. Tot això ho acompanyem amb una degustació, per supost, d'una botelleta de 33 d'aigua de Benassal. I la veritat és que són unes visites que duren 3/4 d'hora i la gent pues, se queda molt contenta després del recorregut, perquè sempre és interessant i és una cosa que causa curiositat, no?, que hi ha detrás d'una botella d'aigua, perquè és un procés que no és molt conegut. A banda de tot això i de mostrar el que és aigua de Benassal en si, també intentem completar aquestes visites amb el nucli urbà de Benassal, amb l'aula Museu Carles Salvador i sobretot amb el paratge del Ribet, que és un paratge natural que tenim molt a prop i que té unes espècies que són originàries d'aquest parc i que són molt, molt boniques de visitar i de veure. I tot això acompanyat d'un bon dinar. Així és, així és. No hem oblidat-nos que estem en la zona del Maestrat i que així la gastronomia pues, és un tema que fomentem molt i que tenim una molt bona gastronomia perquè tenim molts bons productes fets així, a l'interior de la província i que tenim que conèixer i que degustar. Producte quilòmetre zero fantàstic que tenim aquí al Maestrat i que també ho hem de potenciar. Elisabet Tena, Aigua de Benassal, moltíssimes gràcies per haver atès de la nostra gent i per donar-nos tota aquesta informació i esperem que acabi pront tot aquest malson i que poguéssim anar a Benassal a gaudir d'un dia sencer, visitar l'embotelladora, visitar Benassal i fer un tastet d'aquests productes. Això m'ho he apuntat. Clar que sí. Moltes gràcies a vosaltres per la paciència, perquè això, aquesta entrevista ha costat una miqueta més del que haguera tingut que costar, i invitar-vos a tots a vindre a conèixer Benassal, que segur que vos agrada molt, evidentment, quan la situació sanitària ho permetisca. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, Elisabet. Fins la propera.